utilizar la IA de manera que los estudiantes amplifiquen sus capacidades. Son como centauros, no queremos que la IA sea la cabeza del centauro, lo que queremos es que el alumno o el profesor sea la cabeza del centauro y que utilice la IA como un cuerpo que le puede llevar mucho más allá, amplificando sus posibilidades. Sí, per mi és una oportunitat que, de fet, es pot veure compromesa per un mal ús de la IA. La incorporació de la intel·ligència artificial a l'educació la podem, jo crec, resumir, així improvisant un poc, amb 3 R's, seria la realitat actual, ja està aquí, que és una revolució i és un repte pel futur, tant pels estudiants com pels professors. Bé, jo crec que al final la IA és una eina que ha vingut per quedar-se, llavors com a docents tenim la responsabilitat d'entendre com l'hem d'integrar, no?, a les nostres assignatures, a l'aula, i aquest és una mica el repte. La IA suposa un repte per tots els docents universitaris i també per als estudiants universitaris que s'hauran d'adaptar. I sobretot crec que la universitat té la responsabilitat de fer un bon ús d'aquesta eina.